Una desena de viquipedistes s'han reunit sota la cúpula del Teatre Museu Dalí de Figueres amb l'objectiu d'ampliar diferents articles dedicats al pintor i als seus espais museístics. Poc després de les 9 del vespre, l'equip d'articulistes, amb els seus inseparables dispositius, han ocupat la taula de treball i han rebut de mans de la Fundació llibres, dossiers i material gràfic per poder anar elaborant els seus escrits a la Viquipèdia. Aquesta nit estem aquí, ens hem reunit uns quants viquipedistes d'arreu de Catalunya per donar una empenta a millorar el que és la figura del pintor surrealista a la Viquipèdia en català. El que hem fet, entre tots ens hem repartit articles amb obres destacades, la biografia, el museu, la fundació, el castell de Púbol, Port Lligat, una mica ens hem repartit un article cadascun i el que estem fent és amb biografia disponible que ens han passat gent de la fundació i biografia que tenim disponible a internet i un CD que ens han passat en imatges, doncs el que estem fent és estarem una bona part de la nit disfrutant de l'espai i ampliant articles de la wiki. Els viquipedistes estaven tremendament satisfets de poder treballar al mateix museu. Clar, normalment fem servir biblioteques, anem a biblioteques, hem anat a diversos museus, però mai hem editat, no recordo haver editat en un espai tan idíl·lic com pot ser un escenari d'un teatre o dins d'una obra d'art, com comentaven abans les companyes de la Fundació. Hi han participat articulistes locals, però també d'altres vinguts de diferents punts de Catalunya. Doncs mira, nosaltres ve gent de Sabadell, ve gent de Palafrugell, ve gent de Girona, ve gent de Figueres, ve gent de Barcelona, una mica de tot i la veritat és que és molt maco fer aquest tipus de trobades perquè ens posem cara a viquipedistes que estem normalment col·laborant en aquest tipus de temàtiques online i d'aquesta manera podem també socialitzar una experiència col·laborativa com pot ser editar la Viquipèdia. Aquesta activitat, promoguda per la Fundació Gala Dalí, s'ha fet coincidir amb la Shopping Night de Comerç Figueres i ha comptat amb la complicitat de l'associació Amical Viquipèdia.